Me'n vaig cap a Canet, perquè avui és divendres i demà és el Canet Rock, però fem les proves de so avui, el dia abans. Hem de fer les proves de so aquí. Demà tota aquesta gespa que veieu guitarra quedarà tota xafadeta. Us recordeu del nostre antic road manager, amic, Arnau, baby? No s'abandonó. Encara tinc el cor dividit. Encara? Això és per tota la vida. Veiem el Canet Rock en 3, 2, 1... Cal ningú que et marqui el pas.